La fumera i la pols de la carbonilla anticipaven l'arribada del trenet als passatgers que esperaven en l'andana. Jovens impacients per passar un dia a la ciutat, passejars i canviar d'aires fins a les 8:30, hora de l'últim tren. Mariners amb els seus makutos, gestos per embarcar-se i pescar al nord d'Àfrica. Per unes hores o per mesos, asseguts en els seus bancs de fusta, els passatgers abandonaven l'andana del Campello cap a Alacant. Uns tocs de campana i el xiulet del cap d'estació indicaven l'eixida.